Els Mossos d'Esquadra desmantellen una plantació amb més de 15.000 plantes de marihuana amagades al bosc de Ceba. Una desena d'alumnes comencen una prova pilot que consta en un batxillerat de 3 anys per lluitar contra l'abandó escolar. A finals del 2019, la xarxa de fibra òptica donarà cobertura al 90% dels ciutadans de la demarcació de Barcelona. L'Atlàntida acollirà aquest dimecres una doble sessió de Nico Roig en un concert amb so binaural en el marc del Mercat de Música Viva de Vic. Els Mossos d'Esquadra han desmantellat una plantació amb més de 15.000 plantes de marihuana amagades al bosc de Ceba. La troballa va tenir lloc el mes d'agost durant una patrulla aèria dels Mossos per la comarca d'Osona. Al bosc de Ceba, prop del torrent Font de la Pomereta i en una zona de difícil accés, s'amagaven 15.342 plantes de marihuana. La primera setmana de setembre, els agents van desmantellar la plantació i la instal·lació on s'hi guardaven els fertilitzants, eines o altres materials que servien per al manteniment de les plantes. El valor al mercat de la plantació era d'uns 6 milions d'euros. Els Mossos, que han donat a conèixer aquesta informació a través del seu Twitter, continuen investigant qui va crear aquesta plantació clandestina i de moment no hi ha hagut detinguts. Dels 73.000 alumnes que han començat el curs escolar el passat dijous a la Catalunya Central, una desena ho han fet en la nova modalitat de batxillerat amb ensenyaments esportius que proposava l'Institut de Vic. Els estudiants cursen batxillerat d'una manera més flexible, cosa que els permetrà obtenir una doble titulació. D'una banda, el batxillerat escollit i, per l'altra, un cicle formatiu de grau mig d'ensenyaments esportius. Malgrat es podia triar entre futbol, salvament i socorrisme, els 10 estudiants han coincidit en la modalitat de futbol. Jo perquè volia tenir també dos titulacions i ara de petit ja m'havia agradat el món del futbol i tot i no em volia quedar tota la meva vida en un despatx. A part de que tenia les dues titulacions per intentar arribar lluny amb el futbol, però s'intentarà. Jo almenys jugo a futbol i entreno també. I ara ja tindré les titulacions quan acabi aquests 3 anys i tindré el de batxillerat per fer la carrera que jo vulgui fer. En podem tenir alumnat que per motius X doncs, diu a mi em costa molt un batxillerat concentrat en 2 anys i per tant aquest batxillerat extensiu en 3 anys doncs, em va perfecte, a més ho ajunto amb una de les aficions que té l'alumnat, sinó que a més podem trobar esportistes que són d'alt rendiment, de que quan arriben al batxillerat va aparellat amb l'edat que tenen, que cada vegada s'exigeix més hores d'entrenament. Llavors també un batxillerat tan condensat se'ls pot fer bastant dificultós i per tant podem tenir perfils de tota mena. Cursar el batxillerat en 3 cursos, quan el temps estàndard són 2, pot ser una bona opció per a alumnes que hi tenen més dificultat, però també és l'opció escollida per a esportistes d'alt rendiment. Segons Estrella, flexibilitzar el batxillerat i afegir-hi un cicle formatiu és un valor afegit pels estudiants. I no cada dia tenen classes d'ensenyaments esportius a la tarda. Per què? Perquè aquests cursos, aquests cicles de grau mitjà d'ensenyaments esportius es poden oferir en format compactat en un sol any i nosaltres l'estem oferint en 2 anys. Per tant, estem fent-ho de tal manera que tot sigui assumible i, a més, això ens facilita també que l'alumnat pugui després, quan acaba l'ensenyament esportiu, que es fa en la franja de 3 a 5, doncs a partir de les 5, que és quan els clubs de futbol i també les altres modalitats esportives doncs fan entrenament i fan de tot. Per tant, poden compaginar bastant bé totes les coses alhora. La prova pilot s'ha posat en marxa en 7 centres educatius de Catalunya i l'objectiu principal és intentar que el màxim nombre d'alumnes aconsegueixin acabar els seus estudis. A finals d'aquest any, la xarxa de fibra òptica donarà cobertura a gairebé el 90% dels ciutadans de la demarcació de Barcelona. Santa Eulàlia de Riuprimer ha sigut un dels últims municipis on ha arribat la infraestructura que està instal·lant la Generalitat.
En l'últim any, en tota la demarcació de Barcelona, s'ha connectat 58 nous municipis a la xarxa i s'han estès més de 270 quilòmetres de cable. Amb el servei de fibra òptica es vol ajudar a l'arrelament de la societat al territori i evitar el despoblament. A més, també és una eina i un instrument de desenvolupament econòmic pels ciutadans visquin on visquin. Això de la fibra òptica és com un arbre i, per tant, la Generalitat ens pot fer arribar el tronc, no? El tronc, però les fulles, que són els municipis i que la fibra òptica ha d'arribar a cada casa, reconeixem també des de les administracions que hi ha dificultats. I en aquest sentit, els operadors, en coordinació amb els ajuntaments, doncs el que hem de fer és que arribi la fibra òptica a les cases, però sí que els ajuntaments, per exemple, ens trobem a vegades amb problemes de desplegament, perquè el desplegament no es pot fer canalitzat, perquè els ajuntaments no tenim tampoc els recursos necessaris perquè tota la fibra òptica sigui canalitzada, i perquè també el que passa a vegades és que en el sòl públic les diferents companyies competeixen per utilitzar canalitzacions i a vegades no n'hi ha prou per tots. Per tant, potser seria millor un model més integrat. A finals d'octubre s'haurà finalitzat el desplegament de la fibra òptica contemplat en la primera fase del conveni que la Generalitat va signar amb la Diputació de Barcelona. El compromís és connectar les capitals de comarca l'any 2020 i, de moment, l'única que queda és Moià. L'Atlàntida de Vic acollirà aquest dimecres una doble sessió de Nico Roig en un concert amb so binaural. El públic estarà assegut en dues rotllanes concèntriques i podrà escoltar per primera vegada cançons del nou disc del cantant i compositor barceloní que sortirà el proper mes de febrer. Roig es situarà al mig de la platea, acompanyat de les veus de Tarta Relena, els efectes de Cot Fournier i els teclats de Meritxell Nederman. A més, hi haurà una màquina en forma de cap de maniquí que captarà el so dels artistes i els recrearà a semblança del que capta l'orella humana, el que s'anomena so binaural. Aquest format és una mica com especial per mostrar les cançons amb poc temps. És mitja hora de concert, amb auriculars, amb el bitxo aquest, no? Per mi és com una cosa per la gent que li interessa el que faig, poder anar en un format molt més petit, no? I més especial per fer una mena de preview del que serà. Roig encara no ha gravat el seu quart disc i aprofitarà el concert de Vic per mostrar alguns dels temes que va començar a escriure l'estiu passat en format de croquis. Serà un concert íntim i més proper que l'habitual en una versió més reduïda. El públic escoltarà el concert a través d'auriculars i sentirà que està dins del concert sentint-lo en tres dimensions. És l'anomenat so tridimensional o so binaural i genera en l'oient una sensació real en el sentit que imita el comportament de l'orella humana imitant els sons de la manera que els processa el cervell. El so binaural és bàsicament un cap que grava allà on estàs el que sentiria una persona normal. Per això només ho pots sentir amb auriculars, perquè així sents com darrere, davant i tal, i és una sensació molt, molt guai. D'aquí jo vull fer el concert aquest també perquè és molt curiós estar fent un concert on saps que tothom està escoltant exactament el mateix que tu, perquè estàs amb auriculars. Nosaltres no tenim una mescla especial, és en plan, el que sentim nosaltres ho sent tothom. I ja que anava a fer un concert com molt íntim i molt de mostrar les cançons en un estat encara molt vulnerable, diria, però no, que encara les estem treballant i tal, és com, no hi pot haver més proximitat, no?